Quelcom. Molt bona tarda, molt bona nit, molt bon dia, benvinguts a Quelcom, el millor podcast en català que trobaràs a internet. Fet per gent jove! Sí, avui estem a la nostra entrega 39 de la nostra història, brutal, 39 programes, aquí, amb els dos millors col·laboradors de la història. Joder. Que heavy, com 39. sempre. Marina i Con, 39 programes. els millors ariets que pots tenir a la història de la humanitat i la bastida. La Aquí el bastida. Constant, que sempre aguanta el gran programa que tenim aquí muntat. A més, és curiós, tio, perquè la primera temporada vam fer 6 i la segona igual vam fer 25. Que fort, sí o no, 26, clar, és Sí, ara veritat. no sé, vam anar pel Daué, no? Sí, pot Sí, ser, potser desè. Loco, molt loco. I hem pillat Gran velocitat equip, creuer, com sempre, i aquí gran estem. equip, tio. Què tal, com us va tot? Bé, bueno, aquí sobrevivint de l'hòstia encara. Però Què tal, com està el braç, Tranquito. tio? van passant les setmanes i millor. Això és positiu. Guai, i tu, Sí, Marina, A què tal? tope. Jo molt bé, molt bé. Un cap de setmana d'estiu, la veritat. M'he banyat al mar, Toma molt ja. freda, però Un pèl Agustito. freda, però ja es pot estar, és que fot una calda. Es pot estar. Fot una calda. Estàs serà morena. una... Sí? No crec. Són Una polvos, miqueta. són Una miqueta, polvos, són polvos. són polvos. No, però bueno, ja comença la temporada, mola. Sí. Serà un estiu llarg. Super setmana que ens ve aquesta, eh? Super setmana, Barça, Madrid, Champions, Champions. grans cosetes, Super. pels futboleros. Què tal per París, bé? Locura. No he viscut mai alguna cosa igual. Que fort, eh? Una locura. Somrius, quan Una ho locura, dius. tio, és que va ser molt maco. Va ser molt maco. Vam posar els francesos, mare meva. Molt L'Alti, bé. el nostre col·lega Alti, quasi el peguen, però Sí o no? contents. Bueno, al final, Batallero. coses que passen a vegades al Parc dels Prínceps. Sí, tio, avui la veritat ho ve un programa molt espectacular sobre l'extinció del ginge ibèric. Sí, home, avui ve el millor programa de la història de Quelcom, tio. Què diu? T'imagines? Pues anem a fotre-li, no? Sí, va, anem a presentar el nostre convidat d'avui, Vinga, que és bastant un crac. espectacular, la veritat. Doncs avui, al programa d'avui, no portem a qualsevol convidat, nois. Avui tenim el plaer de rebre una persona molt especial. De fet, ell és el cofundador de la innovadora cadena d'hamburgueseries Deleito. El convidat d'avui és un candidat potent a ser top speaker de Quelcom d'aquest any. Com he dit, cofundador i CMO de Deleito. A més, compta amb una gran experiència al sector de l'emprenedoria. Però abans de Deleito va ser cofundador i director general a l'agència Amano. Ell ja ens explicarà una mica què va ser tot això. Ha format part del Comitè Econòmic Empresarial del Círculo Ecuestre i tantes coses, i avui, evidentment, la cosa es ve sèria. Ara, com a cofundador i CMO de Deleito, porta la comunicació, el màrqueting i les relacions amb inversors, treballant al costat dels seus socis Gerard Moreno i Albert Gras, dedicats a operacions, finances, gestions de cuina, etc. El seu somni d'emprendre va néixer de molt jove. Quan ell era un nen, va trobar l'inspiració pel treball de la seva mare, com a advocada, i alimentat pel desig constant de superació. Ara, amb Deleito, està compromès a llarg termini veient que l'empresa s'està tornant a poc en aquest gran projecte sòlid que ell sempre havia somiat. La cosa és que després de la seva participació a la 8a edició del prestigiós concurs de televisió Masterchef, l'Alberto Gras va voler fer realitat el seu somni de muntar un negoci relacionat amb el menjar a carrer. Aquest xef va compartir aquest somni amb el senyor que tenim avui amb nosaltres. Junts van decidir muntar aquesta primera idea de Deleito, a la Santa Market, aquest espai d'oci, gastronomia, creativitat que Boníssim. tots heu visitat al llarg de l'estiu. Gras i Recoder no només van triomfar en aquella Santa Market, sinó que, plens d'ingredients i ganes d'originalitat, van aconseguir obrir el seu local a l'octubre del 2022, ara em corregirà si és correcte, amb aquesta obertura al carrer Segués al costat de Francesc Macià. Amb la voluntat d'arribar al màxim nombre de persones possibles, més tard van obrir aquest local també per emportar a l'Hospitalet. Fidels a la seva filosofia inicial, només ens queda dir que ells sempre tenen una food truck que van rodant pels llocs i que si algun cop a la vostra vida la veieu, no dubteu en demanar-vos una burger. Tampoc, evidentment, faltaran a la Santa Market, ja que és una cita anual i és tradició per Deleito. Ara ens explicarà ben bé com ho gestionen i també, evidentment, aquest restaurant efímer que tenen a Llafranc. En definitiva, Rai, un plaer tenir-te a Quelcom i intentarem deleitar-te com ho fan les teves burgers. Un fort aplaudiment pel Rai Recoder. Ai! Com estàs, tio? Què tal, Rai, com estàs? Com estem? Vai. Moltes gràcies per convidar-me. Vaya currículum t'ha llegit l'Àlex, Escolta, ja no cal fer l'entrevista perquè ho ha dit tot, Ho ha eh? dit tot. Gràcies, Rai, gràcies per venir. Volíem posar una mica en context a Sí, l'oient, i tant, no? i tant. Sobretot, Moltes coses, tio. Molt ben fet. una autèntica màquina de matar el que tenim aquí avui a davant nostra, no? Bueno, mira, abans ho veia més heavy perquè deia, mira, tinc 20 i alguna cosa, però l'altre dia vaig fer 30 i ja estic com en una altra dimensió. Un altre estadi, no? Sí, Ara sí. ja has Ja no de es tindre veu aquest igual. No currículum. m'agrada, no m'agrada. Ara a Espanya has de tindre aquest currículum. Ja, joder, Sí. sembla obligatori. Hòstia, però dels 20 al 30 fent tantes coses... Home, i tant, tio. Com has tingut tant de temps de fer tantes coses en aquests 10 anys? Pues no parant, la veritat. Des de ben petit, inclús abans de la uni,
amb idees, amb ganes i mira, és això, no parar. Si al final un és ambiciós i té ganes i Clar, no em puc estar al sofà i... De punching. Sí, impossible. És fort, això es porta a dins, això, Molta força gent bé, és... tio. Gent activa, gent activa. s'han de fer coses i s'ha de ser Té molt de inquiet, mèrit. sense cap I dubte. sobretot canalitzar aquesta energia cap a coses bones o coses de Clar. profit, saps? Que és molt important. Exacte. Tio, parlaves sobre la teva mare, perdoneu, abans d'entrar a l'entrevista. Sí, està molt maco, jo no m'ho M'ha havia agradat llegit. molt, tio. Explica'ns una mica què és la teva inspiració. En el Bueno. meu cas sí, la meva mare és la meva inspiració. Sí, al final la meva mare doncs és una persona que jo la veig com que va lluitar molt, no? Els meus pares van separar quan era petit, quan tenia 7 anys, i a partir d'allà doncs, ella sense una carrera doncs, va tirar endavant com a assessora jurídica del Col·legi d'Odontòlegs, molt relacionada sempre amb aquesta part de l'odontologia, no? I es va haver de treure una carrera a distància doncs, amb 2 fills, tirant endavant una casa i treballant 24 hores. gran. No? Que fort, que Que heavy. Llavors, bueno, d'allà també tu vas mamant això, no? Clar. I clar, amb 8, 9, 10 anys veus això a casa i després, pues, això que diuen, no? Que fas el que veus quan ets petit, Veus, doncs Total, sí. total. en aquest Porta cas la és sang. així. Total. Sí, sí. Total. Com es diu la teva mare? Anna. Anna, un aplaudiment. Un per aplaudiment per l'Anna i un Passa fort, per una l'Anna. fort abraçada. Bueno, suposo que entre tantes coses l'Anna és una de les fonts d'inspiració per aquesta creació, no?, d'aquesta hamburgueseria divina que ara portes. Però la meva pregunta va una mica orientada en això, no? Què et va inspirar la creació de Deleito? Com va sorgir tot això? Doncs mira, tot va sorgir bastant orgànic. La veritat que el meu soci, l'Alberto Gras, doncs, sortia del programa Masterchef. Aleshores era 2021, i en el meu cas estava venent la meva primera empresa, que era l'agència Mano, que era una agència de comunicació corporativa. Portàvem màrqueting de mitjanes i grans empreses, i a part teníem un congrés que es deia el Barcelona Startup Congress, no? I llavors, doncs allà jo ja anava molt motivat, no?, amb aquest tema de les startups, de com connectar la gran corporació amb la part més tecnològica i de més. I com que ja sabia que m'estava venint allò i que tindria temps, i l'Alberto doncs, tenia ganes de muntar una proposta gastronòmica, doncs el destí ens va fer que ens coneguéssim un dia, ens va presentar un amic a una festa, i a partir d'allà doncs, superorgànic va quadrar tot. Al final doncs, posar la part més gastronòmica per part de l'Alberto i la part més empresarial i de màrqueting per part meva. Vam fer aquest match i a partir d'aquí la idea com a tal va ser intentar trencar amb tota la tendència, tant a nivell de producte com a nivell de marca, que nosaltres veiem que hi havia en el món de les hamburgueses. En aquest cas, doncs, veiem per un costat hamburgueses americanes, ja te'n vas a un McDonald's, a un Goico, a un Vicio o a qualsevol altra marca, sempre veuràs la mateixa cheeseburger o la mateixa hamburguesa pollastre, variacions d'aquestes. Nosaltres volíem trencar totalment amb això i anar-nos en una hamburguesa, podríem dir, més de barri, més elaborada, tot i que a nivell d'operacions no ens fos una càrrega i ens permetés ser suficientment ràpids i eficients. I a nivell de marca doncs, veiem tot era el mateix, colors foscos, estridents, brasa, foc, no? La típica hamburguesa amb el foc que ens imaginem que tots. Que xorreja. Correcte. Grassa. Doncs vam dir, trenquem també amb això. Anem a fer una hamburgueseria blanca, blava, minimalista, familiar, i juntant aquest producte amb aquesta marca intentem crear una comunitat a través de les xarxes socials des de zero i amb una primera proposta que va ser, com introduïes abans, Àlex, a la Santa Market. Des de, Rai, des de que les vostres ments es junten, no? Suposo en algun moment amb l'Alberto, li planteges fins que aquesta idea es materialitza o comença? Quant temps esteu planificant tot això? O és una cosa ràpida? No, va ser molt, molt ràpid. Molt ràpid. Sí, sí que és veritat que al principi vam divagar una mica, no?, entre una cosa i una altra, però et diria que tot va accelerar-se molt quan ens va sortir l'oportunitat d'obrir el primer... Nosaltres li diem pop-up, perquè queda més guai, però en realitat era un xiringuito allà a Santa Cristina d'Aro. I clar, al tenir aquesta oportunitat que s'obria el juliol de 2021, nosaltres jo crec que devia ser
devíem estar 3 mesos abans o així, que ens vam posar les piles. Vam dir, vale, baixem un MVP, no?, de 5 burgers amb la proposta que nosaltres voldrem que sigui la base de Deleito i baixem una marca. Vam treballar amb una agència creativa que ens va ajudar molt a baixar aquest concepte i amb això vam anar. I realment van ser qüestió de 3 mesos. El nom en quin moment surt? En aquell mateix procés. Sobretot nosaltres vam fer un briefing que anava molt enfocat al que us he comentat abans, no? Aquesta marca blanca i blava, que clar, d'alguna manera ens portava molt al que és el cel. Sí, I ens agradava molt perquè, sense entrar en temes religiosos i enfocant-nos més en un cel, podríem dir, més mitològic o allò que diuen d'estar al cel. Per molta gent, tothom sap què és estar al cel, però per tu pot ser una cosa, pots estar a un concert del teu artista preferit i per tu doncs, pot ser estar fent unes birres amb amics al bar de sota casa, no? Tal qual. O menjar-te un Deleito. Correcte. Clar. Aquí ve, Aquí ve, o sigui, per nosaltres era enllaçar aquestes sensacions que per qualsevol persona pot ser estar al cel i Que són transportar-les al plaer de menjar un Deleito. És que és un plaer menjar, tio. Clar. Sí. I el cel és com tot... És tot, és Llavors allà va ser quan va sortir el nom, no? Ens van fer diferents propostes lligades a això i Deleito la veritat que ens va encaixar moltíssim. Que bo, que bo, que bo. És maco. I en aquell moment, l'objectiu de Deleito, quin era? En el moment inicial, que era fer una gran empresa, era anar cap a dalt, o una petita startup de anem a veure amb la Santa Market, a veure com funciona tot, no? I a partir d'aquí ja veurem. Correcte. Perquè sou ambiciosos, els dos, pel que has estat explicant. Sí, el que passa que en aquell moment no pensàvem que anéssim a fer una cosa gran, no? Sí que va ser més llancem-nos a l'aventura, anem a fer una cosa, això sí que ho teníem clar des d'un principi, no? Anem a construir una cosa que si surt bé tingui futur. Clar. I si surt bé, tingui futur, vol dir aterrar a Barcelona, perquè és el nostre mercat, la ciutat que coneixem, i sabíem també que ja importa molt la part de delivery. Per tant, havien de ser unes hamburgueses que fossin boniques però operativament fàcils, a veure si després en un futur ho volíem replicar, i una marca que enganxés al públic a través de xarxes, no? Si volíem sortir de la Santa necessitàvem anar a la gran massa de públic. Ja. Exacte. Llavors vam anar amb una idea de anem a provar com funciona, però si funciona ho tirem endavant, aixequem capital i obrim el primer restaurant. Clar que sí. I clar que sí. jo hi ha un tema que hi ha molts cops que ho parlo amb col·legues, perquè ara que surten moltes marques així, Nude Project o Tugeix o aquestes coses, que la gent diu, clar, fer-ho amb algú que és mínimament conegut, vull dir, en el cas de l'Alberto, hi ha més probabilitat, tu creus, de poder arribar on vols? Perquè hi ha molt debat, no, és que els de Nude Project tenen molta pasta, per això estan on estan, o el Biel Juste ve d'on ve, per això Tugeix triomfa, saps? Un cop fent-ho amb l'Alberto, tu creus que és això que... o no té per què? A veure, crec que ajuda. Ajuda. És cert, no? I sobretot en un principi. Ara potser la marca ja ha transcendit, no? La figura de l'Alberto, i crec que també era un dels objectius, perquè al final no pots reduir la marca a una persona. Clar. Has d'intentar realment que tingui veu pròpia. Però sí que sobretot el moment inicial ajuda moltíssim. Clar, perquè tu, òbviament, l'Alberto era conegut en aquell àmbit, tu eres conegut en un altre àmbit més empresarial, més d'un altre tipus de mercat, no? Però em sembla molt interessant. Aleshores, tu has de fer en algun moment un estudi d'hostaleria, t'has de preparar d'alguna manera, perquè suposo que l'Alberto et diu vamos a abrir o anem a obrir aquest tipus de mercat, no? I tu dius, jo no conec res aquí. O tu ja coneixies alguna cosa? No, jo ho coneixia com a usuari. Clar, a mi m'encanta menjar, la veritat, i sí que doncs, sé què és un bon servei, què és un bon plat, no? I sobretot segueixo sent un amant del menjar per emportar o per demanar a casa. És veritat que ara també m'intento cuidar una mica més, perquè si no, i més treballant a Deleito, segurament ho hauríeu d'haver pujat en grua. Però i és veritat que des que estic a Deleito que menjo menys, però sí que en aquell moment doncs, m'agradava molt. I res, al final crec que la part d'hostaleria i la part de restauració ja la portava ell. Jo crec que el que he aportat i segueixo aportant és més aquesta part, primer de màrqueting i després d'estratègia empresarial, que jo sempre dic, no? Jo no sabia què volia muntar o no sé el que en aquell moment, però era al final tenir un projecte amb cara i ulls,
Clar. que et motivi i que tingui sentit. Exacte. Quan tu li veus que té sentit, que hi ha mercat, que el producte és potencialment bo, que tot això encaixa, a mi em dona igual si són, jo què burgers sé, que sí. burgers o moquetes del terra, per dir, saps? exacte. Ja. Ara, és veritat, les burgers són més sexis de vendre Molen, i ens ho exacte, passem molen, molt bé, no? molen, M'avorriria venent moquetes, Molen. però sí, en realitat no calia fer era encaixar les peces. Sí, de D'alguna fet, manera... Ui, perdona, faig un apunt, Fes. És que avui justament estava parlant amb els meus companys del despatx i els deia, joder, hostia, estaría guay llevar a un Deleito, que siempre llevamos empresas tecnológicas y tal, doncs estaria guay portar alguna empresa així de més move, saps? Claro. Que et dona una mica més de caché. Sí, Saps? Però sí. perdona, un apunt tonto. Digues, Àlex. No, jo crec que era molt interessant del que estava parlant al Rai, no? Perquè al final juntes la part de marca i la part de producte. Tu que d'alguna manera has apostat més, no, per aquest vertical de marca perquè és d'on venies. La meva pregunta és quin tant per cent a Deleito ara mateix és més important, la part de producte o la part de marca? Jo diria que és un 50%, és que no pot viure una cosa sense l'altra. Vale, Clar. Podem ser els més bons de màrqueting del món, però si després arribes al restaurant i l'experiència és horrorosa i el producte és una merda, pues, No torna. seguiràs veient les stories i els Clar. d'Insta Molt perquè maques, et divertiran, però no facturaràs, no? Exacte. I a l'inrevés, pots ser l'hamburgueseria més bona del món, però si no ho comuniques i no arribes a la gent, doncs, bueno, potser l'ompliràs amb la gent del barri, però si l'ambició és crear una cadena de restauració ja és més difícil. La qual cosa, sí. Clar, perquè al principi dieu, amb la Santa Market ho hem de patar, que estigui bo, i segon, amb el màrqueting, perquè és fonamental. I a més, a la Santa Market, amb tota l'afluència de gent que hi ha, tota la gent que demà fa Insta-stories i tal, doncs allò era un mitjà important. Aquestes marques tenen una cosa que quan tu la reps dius, hòstia, que guapo, vaig a fer-me un Instastory, Clar, perquè, clar, ja està tot la tapa muntat. pone, no sé, vas a tocar el cielo o Sí. alguna cosa així, veritat? Llavors, Sí. És que per mi em dóna la sensació molts cops que el packaging, no, aquesta part de tecnologia que utilitzeu operativa i a mi que m'arriba com a usuari, és com l'experiència que puc arribar a tenir un restaurant. O sigui, que no sé com explicar-ho, no, però que tot això sigui bonic, vagi una mica orientat a la marca, en aquest cas, que és Deleito, no, amb el blau, el cel, els colors, dona la sensació al final que tu estàs a un restaurant i que el producte que t'està arribant doncs, també ha de ser bonic, no hi ha de cridar la teva atenció. clar. És Sí, que tot sí, està no? fet per alguna cosa. Perquè, per exemple, perdona, jo veig, ara em sortia a mi molt al TikTok la noia que teniu, que entrevista pel carrer i que va donant a L'Ainhoa. provar hamburgueses. I clar, tu veus estar allà a Francesc Massé i dius, hòstia, jo vull passejar per allà perquè aquesta tia està donant mossegades al carrer. Exacte. Saps? I és que està tot pensat. Llavors, parlant de marca, missió, visió i objectius de Deleito ara mateix, com a marca? És una cosa en la que justament estem treballant molt, perquè després d'un any i mig rodant, dèiem, hem de realment arribar a un acord en quina és la nostra missió, quina és la nostra visió, no? Sí que és veritat que al final la missió de Deleito és molt clara, que és convertir-se en un dels players més importants del fast food de qualitat, ja no només a Espanya, sinó a principals capitals d'Europa en un futur. Que això està claríssim i és important que tot l'equip ho sàpiga per remar en la mateixa direcció. No? Buscar la internacionalització, en aquest cas, no? Bueno, això seria l'objectiu final. Sí que Ara, més a estem nivell en una nacional. primera etapa més local a Catalunya, després vindrà a Espanya d'aquí pocs mesos i després ja sortirem a Això provar volia dir, altres jo només està a capitals. Catalunya ara. Ara Bueno, a ma- Barcelona... Amb locals físics sí, és veritat Vale. que la nostra food truck roda per tota Espanya, Vale. però que també ens va molt bé, perquè així anem coneixent altres Clar. poblacions, mercats i de més. Molt bé. Però la idea és sortir a Espanya ja. O sigui, començarem per Madrid, Saragossa, són algunes ciutats que tenim en ment i no queda gaire, Sí que, Guai. i després al final, aquesta missió que tenim sempre complint amb una sèrie de valors que per nosaltres són fonamentals. Dintre de l'empresa doncs, donem molta importància a l'eficiència, a la confiança que ens donen els clients i per tant a tot el que és posar el client per davant de tot. No prenem cap decisió si no és pel client, no hi ha una altra manera. I després, sobretot, una cosa que ens agrada dir és que som molt honestos.
Crec que el que ensenyem és el que venem i no enganyem a ningú. I així ho intentem transmetre a través del producte quan t'arriba a casa i també a través dels nostres locals i de l'experiència que és doncs, arribar i demanar un deleito a qualsevol qualsevol persona del nostre equip. Total. L'altre dia, de fet, vaig quedar amb un col·lega, el John, que l'hem tingut aquí, i el tio portava una de pato pequín i els mac and cheese. I aleshores li dic, tio, pues justo va venir Rai al programa, perquè ell és del País Basc, i viu a Madrid ara. I em diu, pues dile que habrá en Madrid ja, por favor. Que no puedo aguantar más. Aleshores, amb això et volia preguntar, totes les crítiques han sigut bones o hi ha hagut crítiques dolentes? No, òbviament, sempre hi ha crítiques dolentes. Les crítiques dolentes crec que són bones per dues coses. Una, perquè t'ajuden a millorar, sempre. Perquè n'hi ha moltes que són reals i que te les has de prendre d'una forma, sempre relativitzar-ho tot i posar-ho amb la importància que toca, però t'ajuda a evolucionar. I l'altra, jo crec que és perquè sembla que s'estan fent les coses bé. Si no tens haters, és que 100%. no estàs arribant, perquè és impossible agradar a tothom. Això és cert, això és cert. La qual cosa jo crec que per les dues bandes, no? Per la part més de marca i d'arribar a la gent, crec que s'està fent bé, i per l'altra doncs, hem millorat moltíssims processos a nivell de ser més ràpids, més eficients, productes, no parem d'estar en processos d'I+D que lidera l'Alberto, i que després canalitza el nostre tercer soci, que és el Gerard, que és el director d'operacions. Doncs estem en constant millora. El packaging ara acabem de fer una millora que ens permet muntar-ho més ràpid i guanyar segons. Molt Vull bé. dir que estem... Entenc que el Gerard és el cap d'operacions, és a dir, el que d'alguna manera gestiona tota la cadena de mando que es podria dintre de la cuina, no? I l'Alberto és el que acaba de culminar el producte, no? No, sí, sí que és veritat que hi ha operacions que acaben a cuina, però clar, les operacions comencen també a l'oficina i passen per molts llocs, no? Al final les operacions és el que et permet ser eficient com a empresa en qualsevol dels nostres processos, ja sigui perquè doncs, l'hamburguesa vagi més ràpida i es cuini més ràpid, fins a com de ràpid som contractant personal o com deficients som creuant les factures amb les comandes. Vull dir, entra en tota l'empresa. Sempre es diu que el departament d'operacions de l'empresa recau tot, no? I moltes vegades són coses que ningú vol fer, però la veritat que és un dels nuclis principals perquè tot això funcioni. Sí, sense cap tipus de dubte, per mi és fonamental. I a més, evidentment, no, sapiguent que sempre es pot millorar i quan més eficaç és aquest departament, doncs, evidentment, tireu cap endavant. Sobretot com a pilar entenc que has utilitzat molt la tecnologia en aquest aspecte, a nivell operacional. Sí, totalment. O sigui, la tecnologia és un element fonamental sobretot per escalar. És a dir, podríem estar els 3 socis al local de Segués, però no ens podem multiplicar per 25, no? Llavors, l'única manera que tens de poder-ho controlar tot és estandarditzant els processos i això t'ho permet la tecnologia. A partir d'aquí, doncs, sí que és veritat que un avantatge que tenim respecte potser a empreses que naixien fa 10 anys és que hi ha softwares molt avançats al mercat que els pots adaptar a la teva manera de fer. Ja no necessites 20 programadors que ho facin tot a mida i gastar-te milers i milers d'euros. Després és veritat, hi ha coses que sí que s'han de desenvolupar mentre vas creixent, etc. Però pots començar, i pots començar amb plataformes amb cara i ulls. I això és el que hem fet. Ara, cada cop més doncs, anem integrant més coses, anem adaptant softwares, fent coses més a mida per poder ser millors i per adaptar aquesta tecnologia a la nostra manera de fer, que segurament no serà la mateixa que la nostra competència o que algú que faci pizzas. Però perquè és diferent també el producte. Però al final és 100% fonamental. Aleshores, Rai, des de que jo clico el botó a l'aplicació que sigui per comprar, quan tarda en sortir de la tenda? Bueno, m'agradaria saber quan tarda en empaquetar-se i ficar-se tot i sortir a la tenda i arribar, és a dir, quan dura tot aquest procés? No sé si ho teniu calculat, suposo. Sí, hi ha una mètrica que és molt xula, jo crec que és una de les mètriques per les quals ens valora Glovo també a l'hora de posicionar-nos més a dalt, no? Que és quant temps evitable d'espera està un rider esperant la seva hamburguesa al local, no? O sigui, des de que arriba al local fins que li donem l'hamburguesa perquè se'n vagi cap a casa el client. I ara mateix no superem els 2 minuts i mig. Uau. Llavors, És heavy, és una mica la mètrica que més evidencia aquesta importància dels processos i de ser ràpids, i que passa per
tal qual arriba el producte a cuina es comença a preparar a l'instant, els cuiners tenen pantalles, el burger tarda un minut volta, hi ha muntadors, aquests muntadors acaben la bossa i hi ha un últim que és el runner, podríem dir, que és qui entrega la comanda al rider, a la persona, en aquest cas de Glovo, que normalment entrega no més de 3 quilòmetres a la rodona, amb la qual cosa són bastant ràpids. Bastant eficaços. Sí, podem tardar uns 20 minuts des de que apretes el botó fins que arribem. Sempre és una mitja, no? No tardarem el mateix un dilluns al migdia que un dissabte de Barça-Madrid. A les 10 de la nit. Sí. Exacte. Parlant d'aquest tema, parlàvem de logística, sobretot a nivell de diferenciació, creus que, evidentment, aquesta mètrica dels 2 minuts i algú en fabrica una hamburguesa és un avantatge competitiu respecte a la teva competència? I també m'agradaria preguntar-te si creus que hi ha alguna més, no, que et pugui diferenciar totalment o similar, no, a la competència, en aquest cas. Goico, Vicio, etc. A veure, crec que ser ràpids sí, ja no només a nivell de cuina, sinó a nivell de muntatge i d'entrega, és una mètrica que el sector en general prioritza. Clar. Amb la qual cosa no crec que realment ens faci diferents si estem parlant dels top players del mercat. Tothom lluita per ser el més ràpid. Sí que és veritat que nosaltres tenim altres avantatges competitives dintre de que som molt ràpids igualment que podria prioritzar a l'hora de diferenciar-me de la competència. Clar. És a dir, no et diria que som els més ràpids, hi ha gent molt ràpida, som molt ràpids també, però no, potser no és l'avantatge més evident. Clar. Crec que l'avantatge al final resideix precisament en les dues coses que comentàvem abans, no? La de producte i marca. Total. Producte, burger super diferent, des d'una carbonara trufada italiana amb guanciale fins a un pato pequín, i marca, la nostra manera de comunicar, de fer, d'apropar-nos a la gent jove, però també al públic familiar. Crec que és una marca molt terrenal, que tot i que fem coses a vegades molt espectaculars, sempre la manera de comunicar i de fer, de crear peces audiovisuals és molt propera, no? Que jo crec que l'usuari la sent com molt seva, molt fàcil d'arribar, no? És una marca que es pot palpar amb els dits, Sí. Molt bé. que això a vegades és molt difícil. Total. Aleshores, ara, actualment, de Leito, quantes persones té treballant? Quantes tenim en plantilla? Ara mateix som unes 50 persones. 50 persones. Tenim Barcelona, Llafranc, Hospitalet actius, més la food truck. Estem a punt d'obrir Sant Cugat, que obrirà d'aquí poques setmanes. Que triomfarà Sant Cugat. Sí, Això espero. l'ambient és el mateix a tots, Sant Cugat Llafranc... Sí, no, jo espero que sí. Sí, o sigui, al final el que és important entendre és que la nostra hamburguesa no és econòmica dintre del mercat. Estem en el preu mig alt. Per tant, també estem buscant a un públic d'un poder adquisitiu mig alt. Correcte. No podem anar a vendre una cosa a un públic que no està buscant això. No? Exacte, al final és una hamburguesa gourmet, no? I evidentment aquesta qualitat, no, que estaves anomenant ara, pues, evidentment no crec que tothom la vulgui, no, en aquest cas. Els preus són iguals que tota la competència? Són més baixos o...? No, si fas una taula una mica amb la competència directa ens trobaràs a taula mitja alta. Taula mitja alta. Sí. Sí que és veritat que a nosaltres ens agrada comparar-nos amb tota la competència. Perquè a vegades et diu, ostres, McDonald's és competència teva? Per mi sí. Qualsevol que sigui capaç de robar-nos una venda és una competència, no? I ho és des d'un McDonald's, que és preu baix, que et pots comprar una cheeseburger de 1,30, diria que està ara, però també ho és per nosaltres qualsevol hamburgueseria de qualitat de barri que vengui a través de Glovo, que pot tenir hamburgueses a 18 euros. Amb la qual cosa nosaltres estem a la meitat, a preu mig uns 12 euros l'hamburguesa, l'hamburguer més cara que tenim 13,90, però sempre oferint aquesta qualitat, que el que t'estiguis menjant et valgui la pena. Perdona. No, era una mica... Ara que parlaves de competència, sí que és veritat que la gran competència pot ser Vicio o és més el boom mediàtic aquest de... per semblança o perquè els dos surten de Masterchef, saps? Perquè n'hi ha d'altres. A Barcelona està ple de Smashburgers o coses així. Sí, jo crec que a veure, és competència directa pel tipus de comunicació que fan i perquè són molt bons, és la veritat. També he de dir una cosa, que a la gent li agrada molt comparar-nos amb Vicio, però i a nosaltres ja ens agrada, perquè al principi va ser un referent i perquè al final ens estan comparant amb una empresa que factura 40 milions i que té 700 empleats, com a poc, a no ser ara l'actualització de la dada, no? Però
Clar, nosaltres som una empresa que acaba de néixer fa un any i mig i que almenys de portes a fora sembli que podem ser així, de grans, no? Ja per nosaltres és un avantatge. Que locura. Llavors sí, o sigui, ens comparen, per nosaltres és positiu. Totalment. Crec que és un tema mediàtic, 100%, i com a anècdota, Vicio i Deleito neixen a la mateixa casa. L'Alberto i l'Aleix eren companys de pis. Uau. Que heavy, sí. Ah, sí, no sabia això. I vam compartir moltes coses al principi, la veritat. Ara ja no és tan bona relació. Però... No, segueix sent bona, ens portem molt bé, però... Sí, home. Però ja no és com abans, òbviament. Cada un té la seva posició i... Però també us va bé, no, rotllo, que sigui una mica un joc d'antagonisme entre els dos? Tampoc us fa mal a vosaltres com a marca. A nosaltres com a Deleito segur que no. Però també és veritat que estem lluitant molt i és un dels objectius de cada vegada més tenir aquesta, com deia abans, veu pròpia o de ser superúnics i singulars. O sigui, ha estat bé fins ara això, però hem de començar a ser una marca suficientment forta com per ser Deleito, i Deleito és Deleito. Que es parli de Deleito i ja està. Exacte. Parlaves de la facturació de Vicio ara. Et podem preguntar quan ha facturat aquest any, el seu primer any Deleito? 2,1 milions d'euros, més o menys. Per ser el primer any em sembla surrealista. O sigui, molt bé. Està bé, Rai. Era l'objectiu per això? L'objectiu era 1 milió d'euros, la veritat, però se'ns en va anar de les mans. Ostres, que al final hem doblat, eh? Sí, nosaltres vam proposar un objectiu d'1 milió d'euros al nostre consell i la veritat que el vam poder més que doblar. Vam vendre més de 165.000 hamburgueses en aquest primer any complet. I clar, es diu ràpid, és que són moltes, però realment penso en tot l'any que hem passat i és una barbaritat. I a més, l'important és, heu venut 65.000 hamburgueses, però tampoc amb una... 165.000, perdona, però tampoc amb una infraestructura de dir, és que tenen 100 punts de venda. Clar. Això és important també a recalcar. No, se'ns ha concentrat en molt pocs locals, el que ens ha fet treballar molt en operacions i en personal, amb una estructura d'oficines molt petita. Al principi érem els 3 socis i en aquest any hem pogut evolucionar i acabem sent 8 persones a oficina. Tampoc és una gran cosa. Però també és un dels èxits, no sobrecarregar també tota aquesta estructura per poder ser més, en aquest cas, eficients econòmicament. Total. Tu volia preguntar... 8 persones a oficina, 2,1 milions d'euros, em sembla una barbaritat, la veritat. És com 4 col·legues allà... Si conec gent que tenen 50 i facturen 18. I que al final, clar... És veritat. Sí. Em sembla... I nosaltres no facturem, o sigui, aquí cada un factura el que pot. A poc a poc. Sí que és veritat que al final el gruix del nostre personal està a cuines. Cada local té molta gent i sobretot en els moments punta necessites tenir moltíssima gent treballant. Perquè surti la burger en 2 minuts. I tant, es pot dir l'objectiu d'aquest any? Sí, al voltant dels 5-6 milions d'euros. Tornar a duplicar, Sí, és la idea. I una mica més. És com l'any passat, no? Veníem de facturar a la Santa 200.000 euros i ens vam proposar el milió, ara ens proposem aquests aproximadament 5-6. Amb aquest punt nou de venda s'han Cugat, en principi, de moment. O amb més... No, més punts. Sí, nosaltres ja estem accelerant i la idea és... Estem passant per una etapa d'expansió que passa per Catalunya fins a acabar d'aquest any, on obrirem segurament entre 2 i 3 punts més i després ja sortir a resta de comunitats autònomes durant 2025 en diferents ciutats que ja podeu més o menys saber quines seran, no? Però són al final ciutats on hi ha densitat de població, on el delivery té quota de mercat, on el producte de la burger encaixa, etc. Exacte, o podeu tenir un forat. Pues ja saps, el teu amic el 2025 ja li pots dir que en principi podrà anar... Ojalà, clar que sí, tio. A més, una pregunta que et fa la meva parella, que no està aquí, és que com tu pots controlar, o tu o l'Alberto, que una hamburguesa sigui igual al primer local o a la Santa a quan obriu a Madrid o on obriu, no? Perquè al final això és molt curiós, perquè les hamburgueses han de sortir sempre iguals i sempre bones. Aleshores, com funciona tot aquest tema? És curiós. La resposta la tinc bastant clara. Són 2 punts. O sigui, el primer és formació.
que és establir bases de formació molt treballades, i això passa per tenir un bon organigrama, amb un àrea manager, que cada restaurant tingui el seu jefe, o nosaltres li diem store manager en aquest cas, Vale. I que tota aquesta cadena d'informació funcioni bé, fins a arribar a la persona que està muntant aquelles hamburgueses. Aquest és el primer punt. Que no funciona si realment les receptes no estan centralitzades, perquè el muntador de burgers pot estar molt ben format, però si la salsa que li estic donant té un dia un sabor i el dia següent en té un altre, doncs malament anem. Passen amb la sal, no? Sí, I aquí doncs, passem per tenir un obrador propi. És un obrador que preveiem fer més gran en un futur pròxim, i que en aquest cas doncs, tenim un equip de producció que arriba cada dia, treballa des de les 8 del matí, té totes les comandes amb sistemes interns que li arriben des dels diferents punts de venda, ja sigui Llafranc, ja sigui la Food Truck, ja sigui Hospitalet, Segués, etc. I s'encarrega de crear doncs, les receptes, i sempre són el mateix equip, etc. No? És a dir, o sigui, aquest punça, no sé com li has dit, quin nom has utilitzat. És un obrador. L'obrador rep, és a dir, tot el producte. Correcte. I aleshores sí, s'ha de fer la salsa trufada o el guanciale, no? Sí, nosaltres sempre fem el que diem aquestes elaboracions intermitges que necessita el servei per ser més ràpid. Estem parlant sobretot de salses, o si algun producte s'ha de cuinar, per exemple la carrillera, o no sé, el pato pequín, totes aquestes coses les ha de rebre ja al restaurant refrigerades, però fetes, amb la qual cosa l'únic que hagi de fer és el que està a planxa, planxar, el que està a fregidora, fregir les patates, i l'altre muntar. Però tot el que hi ha dintre, l'hamburguesa, la salsa, el bacon, l'enciam, totes aquestes coses han de venir ja llestes, no?, per cada servei. Perquè així ser el més ràpids possibles i el més eficients. Sí, i perquè quan provis la burger des de qualsevol lloc, doncs sigui sempre la mateixa. Correcte. Com a qualitat del producte, m'agradaria fer-te una pregunta també, i és, a nivell de proveïdors, és més nacional, internacional, treballes producte quilòmetre zero? Sí, quan més local millor, la veritat. Sempre intentem buscar això, proveïdors propers. De fet, la carn és d'aquí de Catalunya, de bona qualitat, sempre que puguem intentar doncs, arribar fins al punt on és aquest ingredient, doncs millor, si podem tenir tota aquesta traçabilitat i de més. També és veritat que hi ha coses amb les que és impossible aconseguir-ho, no? Vull dir, al final el producte asiàtic doncs, el treballem amb gent asiàtica, no hi ha altra manera, però sí que busquem aquesta proximitat dintre de que siguin proveïdors que siguin grans. O sigui, clar, no podem treballar amb un proveïdor que quan obrim 3 locals més ja no ens pugui servir. Hem de treballar amb gent que tingui pulmó per poder-nos acompanyar en aquest creixement. És que si no, si us deixa sense producte, quants quilos i quilos de pa, de tot això... No tinc els números, però l'altre dia calculàvem quantes tonelades de carn, ara no recordo el número, però una barbaritat. Una barbaritat. Per 165.000 hamburgueses és una barbaritat. Sí, l'any que ve duplicant tindràs el doble. Sí, no, clar. O sigui, ara, clar, un dels problemes que tenim és el d'espai, vale, molt bé, ja sabem fabricar, ja tot funciona, etc, però on emmagatzemem això? Llavors ara estem també mirant un obrador més gran, càmeres frigorífiques, intentar guanyar també en aquest espai d'emmagatzematge. Jo et volia preguntar, a més, que una cosa que es parla molt ara del boom de les Dark Kitchen. Què opines tu de les Dark Kitchens? Què és això? Perdona? Les cuines que hi ha a típics locals, no?, que es munten sense permisos, entenc... Bueno, no fa falta que siguin sense permisos, tampoc. Són a zones més industrials, doncs allà es munten tots blocs de cuines. Saps que no són restaurants, és únicament per delivery. Sí, o sigui, de fet, fins fa pocs anys es podia fer a Barcelona, dintre de la ciutat, amb el govern de Comuns, crec que va ser... van retirar la permissibilitat de fer noves llicències i a partir d'aquí ara no sé com està el tema. Crec que el Collboni està recuperant ara un projecte llei, no estic molt segur, però crec que va per allà. I què opino? Doncs, bueno, la veritat que he tingut
tenim l'experiència treballant a una Dark Kitchen. De fet, a Hospitalet estem a una Dark Kitchen, perquè a Barcelona no la podíem posar. Al final t'ajuda molt perquè tens doncs, un punt de venda molt econòmic a nivell d'inversió que et permet repartir hamburgueses a 3 quilòmetres de la rodona, i això és fàcil. Però també és veritat que a nivell d'operacions és complicat, perquè no és el teu lloc, comparteixes espai amb altra gent, és una zona, en aquest cas, industrial. Jo crec que un dels problemes greus que va tenir quan això es permetia fer a les ciutats és la integració amb el veïnat. Crec que això és un problema greu i un dels motius del per què es va fer fora, no?, de Barcelona. La qual cosa penso que hi ha una responsabilitat gran per part del restaurador de saber-se també integrar, no? I bueno, podríem dir que després d'aquesta experiència em reafirmo una mica en el nostre pla d'expansió, que passa pels locals híbrids, que són restaurants de tota la vida, sí que amb aquesta part tecnològica de poder demanar pel mòbil, etc, i amb una part molt important de delivery. Jo porto els riders de Glovo, no?, que vinguin al meu local, si pot ser en un espai separat amb els de la resta de comensals perquè no es facin nosa a l'hora de consumir, de viure aquesta experiència, i donant als dos la mateixa importància. O sigui, per mi és igual d'important un client que ve a consumir al local que un rider que ve a recollir una comanda, perquè és part de la cadena de valor. Nosaltres els cuidem molt. És una cosa que s'escolta molt, que ho sàpigues al carrer, que es cuida els riders a Deleito, i això és una cosa molt positiva. Sí, a mi em fa molta llàstima veure un rider allà al carrer amb pluja tirat sentat al terra. És així, no? I nosaltres el que estem intentant, i ja ho hem fet, és posar a disposició d'un espai tancat interior perquè el rider pugui aparcar la bicicleta, estar-s'hi dintre, carregar el mòbil, beure aigua gratuïtament, i al final, ja veus, de la mesura del possible, que puguin estar bé. És una feina dura i nosaltres intentem doncs, fer-la el més amena possible. Total, molt bé, tio. Sí, no, és brutal l'espai que teniu a Sagues muntat pels riders, la veritat és que sí. Sí, abans d'acabar amb aquesta petita entrevista i donar-li canya amb el tema de la Marina, m'agradaria parlar una mica del màrqueting, no? Un altre cop, per últim, comentar-te... Bones campanyes heu fet de les bones campanyes que foteu. Això és el que a la gent li agrada molt veure. Exacte. Quina ha sigut per tu la campanya? Perquè a mi, tio, la que em va vindre al cap, la que més em ve és la dels avions, tio. Els avions és brutal. La campanya comercial que veu fer, com va anar tot això? Si és la més espectacular que vols explicar, clar. Sí, no, jo crec... No sé si espectacular, però puc dir que potser va ser la més original o... Estava sent molt original. La més fumada, podríem dir, per dir-ho en paraules de... No? Sí, la veritat que... A més, em van comentar fa poc que inclús alguna aerolínia ho havia parlat en els seus briefings amb agència, ostres, que aquesta campanya havia estat un referent per ells, no? I la veritat que... No sé com va sorgir, m'estic pensant 24 hores idees, fins que somio amb idees, no? Però està molt bé tenir una idea, després cal executar-la molt bé. Clar, crec que ens va sortir bé en aquell... Jo penso sobretot en el camí, no? Fotré Deleito a un avió, però com arribo a l'avió. Clar. Exacte. Tot això és complicat. Sí, la veritat que al final va ser tot un muntatge, podríem dir, ho vam deixar una mica a l'aire, no? Però sí que nosaltres el vídeo el vam gravar en un avió de pràctiques que està a l'aeroport de Sabadell, que és si el voleu veure, si busqueu el videoclip de Shakira i Karol G, és aquell avió. És el mateix. Veureu que és el mateix avió. I vam portar molta gent allà a gravar contingut. I el que ens vam dedicar és a llançar durant 4, 5, 6 dies contingut divers en centenars de contes, com que s'estaven donant hamburguers als avions. No? Que bo. Inclús vam portar packaging a avions reals, d'amics que s'anaven de viatge. Que fort. Sí. O sigui, va ser això. Després vam utilitzar moltes eines per viralitzar-ho, a través de creadors de contingut, a través de píndoles virals, de paid media, amb tot el tema d'anuncis a les xarxes socials, etc. Clar. I va ser una bomba.
De fet, la gent ens preguntava, ostres, mañana vuelo con aire, con no sé qué, con Vueling No crec. a las Canarias. Sí, Es que, sí, ¿hay sí. de Leito o no? Sí, sí, Bueno, sí. Todo el Siempre mundo necesitan cogiendo avión vuelos. y de Leito, Sí. clar que Pregunta, sí. no? I, tio, et volia preguntar, què costa una campanya d'aquestes? Perquè tots ens va la idea, no? Hòstia, publicitat, tal. Què es gasta una empresa així en màrqueting? Mira, Depèn de la campanya, depèn de m'imagino. la campanya, no? Depèn molt. O sigui, nosaltres tirem molt del contingut del dia a dia, que costa zero. Al final, zero, vull dir, Sí, vas al restaurant, agafes orgànic. unes burgers, surts al carrer i fas Sí. un TikTok que té 3 milions de visualitzacions. I És t'ha que ara és costat, fàcil, això. el bloque de hielo. i t'ha costat el cost del producte. Clar. Ja. Tal qual. El bloque de hielo. I clar, és la millor inversió, la que aconsegueixes arribar a aquests números sense invertir gairebé ni un euro. A partir d'aquí pots anar pujant el que et doni la Que gana entenc, fins clar. a fer una pel·lícula, si vols, Sí. no? Sí. Però sí que podríem dir que som una empresa que des del principi hem intentat treure el màxim rendiment a qualsevol euro que ha entrat. Ja. I sempre hem treballat amb agències doncs, molt properes, amb freelance molt professionals que ens han ajudat molt, sobretot en aquesta etapa inicial, i a poc anem fent major inversió i relacionant-nos amb gent del món de la creativitat, de la producció, etc, que et pot aportar doncs, millors produccions, Exacte. millors acabats, podríem dir, sense deixar de banda aquest contingut del dia a dia. O sigui, no volem només llançar pel·lícules Clar. i llançar coses de cine cada Clar. dia, que està molt bé, però pensem que allunya la marca això del consumidor. També és cert. No, Sí, evidentment. arribar a coses més terrenals, els backstage que feu, saps? De que Sí, just. un famós El pengi... Backstage està guapíssim, també. Això està molt guapo. Sí, Molt això, guai. això, mira, va ser que havíem anat ens havien convidat a un parell de backstage, de fet, la meva família es dedica, els meus tiets es dediquen al tema dels festivals de música i ens vam donar compte que moltes vegades l'artista tenia un càtering horrorós. Clar. Tenia una bandeja de bocates freds del pa d'ahir, vull dir, és que no... Hòstia. Un drama. I clar, la possibilitat només de donar una hamburguesa recent feta, bona, no sé, doncs ja era un mes, no? I a sobre sense cost, o sigui, és que eren tot avantatges Clar, per al sí. promotor del Total. concert o per al mànager o per al propi artista. I a partir d'aquí doncs, vam començar a provar el format amb artistes més petits fins a arribar a jo què sé, a posar la gent amb la que hem col·laborat, no? Sí. Que bo. Com Mike Towers, per exemple, Sí, podria sí, ser. sí, Mike Towers, vam estar al seu concert, Ja veus, tio. Lola Índigo. Molt bé. A Lola Índigo li vam portar unes burgers un dia i li van encantar i ens va dir mañana tengo sold out en el Sant Jordi, ponerme burgers en el backstage. Flipes, clar, és que la tastes i ja en vols Sí. per tot el seu La equip. Lolita, Sí, sí. clar. El Nil No, no. Moliner he vist també. Vam fer amb el Nil Moliner, amb... És d'aquí, del nostre Sí, poble. sí, és veritat. la terra. Dato. Sí, sí. De fet, crec que té un concert al Sant Jordi d'aquí Sí, poc. el que dissabte hi vaig. Sí, sí. Porteu. Sí, sí. I mira, sí, estem amb això. Ara així propers tenim els Figaflaues, que també bé. actuant crec que el dia, no sé, si és aquest cap de setmana o el següent. Anem fent. Que anem guai. fent, la veritat, sí. Fluint, al Anem final. fluint, sí, sí, sí. Molt bé. Doncs d'alguna manera jo donaria per finalitzada l'entrevista i Home, aniria però- per la secció de la Marina. Espera, el més important, una recomanació per totes aquelles Home. persones que vulguin començar, no? Evidentment, però la fas tu, no? No, que la faci ell, no? Ah, vale. Que Vale, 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 explicar. vale. A veure, Que hi té el negoci. Clar, tio, jo no tinc res. Una recomanació, Bueno, tio, per totes aquelles persones no, Tu, que tu volen... ets advocat, no? Sí, soc advocat. Pots dir moltes coses. Per aquelles persones, tio, que volen començar a emprendre. Mira, jo crec que és important, en primer lloc, rodejar-te d'un bon equip, ja sigui crec que d'un bon soci o uns bons socis, i després contractar bé, això és important, i després que facin una avaluació de si realment és per ells o no, perquè el que et sortiria de primeres és dir sí, llença't a la piscina, vinga, no? Ja. Jo crec que no, jo crec que cada persona és diferent, hi ha gent que li agrada més el risc, i ja has d'avaluar també la teva situació de vida, que t'ho permeti o no t'ho permeti fer, buscar aliats que et minimitzin també aquest risc, a nivell econòmic, a nivell d'acompanyament, a nivell psicològic inclús, perquè hi ha molta pressió a l'hora de muntar un negoci, i això, doncs, fer aquesta avaluació i decidir si realment tirar-ho endavant. No?
Ja per totes. I a partir d'allà, si ho fas, ja no Ambició i pares. ganes. Que grande. I ja, 1000 per Molt hora. bé. Grande. Doncs Rai Recoder, senyors, moltes gràcies per venir. Moltes vosaltres Moltes gràcies. gràcies per venir, de Convidar-me. veritat. Molt Aplaudiments, Gràcies. sisplau. Un fort Aplaudeix, aplaudiment. Àlex. Que es pot. I aleshores, Marineta, Què ens has portat avui? Acabem per tancar així una mica algo més entretingut. Vale? Et faré unes preguntes així ràpides. Vinga, que m'has som-hi. d'escollir, d'acord? Quines d'aquestes tres escolliries? Vicio, Machaca o Bar Torpedo? Jo et diria Bar Torpedo, la veritat que Boníssim. Molt bones. sí, Boníssim. m'agrada molt. Molt bones. De fet, amb l'Alberto i el Gerard hi hem anat diverses vegades Sí? junts. Sí. Molt bé. Ingredient preferit per una burger, ceba, bacon o pepinillos? M'encanta el bacon, però ha de ser Dóna'm un punt. bon bacon. Un bon bacon, sempre, clar. sempre. I també et Ben diré cruixent. que d'aquí poc llançarem la cheeseburger, la bacon cheeseburger vegana amb bacon vegà. Això ho heu de provar. Hi ha Saps, algun saps. ingredient que surti d'aquests tres que diguis és el meu preferit, rotllo la trufa, alguna així? Soc molt de formatge, la veritat. Molt bé. un També bon és important formatge- el Basics, formatge, la basics veritat. i formatge. Sí. Vale. Formatge el millor. Blau o vermell? Aquesta és molt fàcil, no? Blau. Cel o infern? Cel. Sí. Millor burger per una cita que tingueu vosaltres? Quina recomanes? Jo et diria segurament la cheeseburger, la Sí. bàsica. La basic. Sí, sempre. Per començar, no? Com una cita Sí. per començar. Sí, també et diria perquè, mira, una cosa que no demanaria mai a una cita és espaguetis, no? A vegades ho veig, Exacte. a vegades he vist al First Dates que els donen uns espaguetis i dius, Ja, però com et demanes això? Que O no una veus burger, que estàs menjant allà i se't va caient l'espagueti? O la burger regalima, Són de també. confiança. Però la són de cheeseburger confiança. és la més bàsica, Clar. la que és més recollideta. Si Molt. et dic una Bona. carbonara, et començarà a caure ja la salsa. Clar, i- exacte. És ja de confiança, de pijama, miradetes Exacte. i carbonara. No embrutar-te gaire i ja està. I millor burger per una farra, contundent, allò que... Home, aquí sí que et dic la carbonara. La carbonara, Que en plan la top. Sí, això és glòria. És Però, glòria. ojo, si et passes, pot haver-hi bona trallada amb la carbonara. Això, sí, això ja ho deixo a cada un. Exacte, Clar, abans això de l'usuari. Depèn de la beguda, Sí. saps? Vull dir... Sí. Jo sóc més de bitxí. Exacte. Això ho recomano, Ho recomano. Sí. Què preferiries, anar caminant pel carrer menjant una burger i cada cop et caigui a terra quan encara et quedava la meitat o menjar-te una burger de vicio? Doncs mira, em menjaria una burger de vicio, per què Grande. no? Ole. Sí. Per què no? Grande. Estan boníssimes també, A clar. mi, sí, vull dir, a mi m'agraden. Sí, jo menjava vicio abans, però ara ja no puc. Ara ja no. Ho fan bé, ho fan bé. Sí, Vale, sí. i per últim, crea la teva hamburguesa preferida. Uau, m'agrada aquesta pregunta. Què li posaries, no sé? Doncs li posaria una carn de vedella molt bona, molt bona, sobretot com la fem a Deleito, que és una semi-smash, no la xafem perquè Vale. quedi cruixent, sinó que quedi una mica vermelleta per dintre, que et doni aquest sabor de la carn bona, no? Li posaria un bon formatge, segurament un formatge de cabra, que m'agrada molt. Top. Dona el Sí. I no sé, li posaria així una salsa, no sé quina dir-te, però segurament més salsa de formatges, que m'agrada molt Sí? el formatge. Hòstia, també amb el formatge, Jo eh? estava pensant en sí. més formatge. També et diria, També. ceba caramelitzada, soc Això bastant és top, fan. és veritat, això és top per mi. Soc bastant fan. Per I, mi no pot faltar. I amb el pa de Deleito, que és per mi un dels èxits, que és aquest pa de brioix més dolcet, que et M'encanta. recorda més potser un brioix de panaderia que no un brioix d'hamburguesa, que dona aquest contrast, no?, entre la Sí. carn, la salsa i aquest dolçor del brioix. I no se't infla la panxa, que és heavy, que a Correcte. vegades les burgers pequen d'això, de que se't inflen per culpa del pa, i Sí. a Delito no passa. Sí, Bueno, i per últim tanquem, recomana'ns la millor burger que tingueu vosaltres. Van molt a gustos, la veritat, perquè algú et dirà que és la pato pequín, però clar, si no t'agrada el pato pequín no la demanis Claro. perquè la cagues. Clar. Llavors, per mi, torno a repetir que la carbonara Carbonara a trufada, muerte, sí, no? és que per mi és una dels bestsellers. Hosti, jo no l'he tastat, eh? Tinc la boca que és aigua i és ara una mateix. barbaritat. Perquè la boca que és aigua. A mi una de les coses que més m'agrada d'aquesta hamburguesa és el guanciale, com Sí. està fet. No? Està molt ben tallat i molt cruixent. Llavors, quan tu et menges l'hamburguesa vas notant aquest crocanti. No, increïble, Fa increïble. el Fa mal la guanciale. panxa ja, És eh? espectacular, és la que em demano jo sempre, és la meva mail. I clar, em sap greu repetir-me. També m'agrada molt la carrillera, per dir una més original. Clar, no? sí, a mi també m'encanta. Està feta a baixa temperatura, porta una miqueta de ceba, està molt, molt bona.
però si he d'escollir una, escolleixo A tope amb la carbonara. Sí. Pues res, La ja ho La sabeu. boca aigua, nens. Ja ho sabeu, si no, Delito, a Pues tastar sí. carbonara, nens. Exacte, doncs fins aquí ha arribat el programa 39. Rai, moltíssimes gràcies per Molt aquesta guai. breu xerrada. M'ha encantat, la veritat. A vosaltres, un plaer. I res, Tornaràs, Rai, tornaràs. ens veiem aviat, espero. Ens veiem a Delito. Amb, Ens sí. veiem a Deleito, i tant. I amb 5 o 6 milions facturats també pots tornar. Estàs convidadíssim. Sempre al cel, nois, sempre al cel. Sempre al cel. Aquí Quin és el estaré. lema? Benvinguts al cel. Benvinguts. Benvinguts al cel. Maquíssim. Sí, sí. A més, i acabo, o que gràcies a Tret Disc tots escoltar-lo, eh? És veritat, És veritat. maquíssim. Hem Maco, d'anar a un concert. maco. I menjar un Delito abans. I menjar un... Sí. Hòstia. Ens haurem Exacte. de colar al backstage. Us haureu Exacte, de... Vinga, ens va. al backstage. Us esperem al concert del Deleito Pes. a punta pala. I sobretot, superimportant, animem el Barça el dimarts, que s'ho juga tot. Visca el Barça. Visca el Barça, visca Pau, visca l'amic. Visca la terra. Visca el Fermín, visca els jugadors i quelcom. Moltes gràcies, Rai. Moltes gràcies, Rai. Ha sigut un autèntic Adéu, plaer. fans. Adéu, Bye, companys. bye. Que vagi molt bé. Visca. Jo també. Estava suant. Ves. Sí, ja, és que porto un missatge a la Marina. Quan has Us- Sí. Quan has començat, Rai, no, jo li posaria això, la meva boca era, hòstia, ja a sobre porto molt de temps, me cago en la puta.